Església de la Sang o de Santa Margarita. L'església de la Sang no sols és un dels temples més importants de la ciutat, sinó que, a més, destaca a nivell regional per les seues característiques com a temple emmarcat dins de l'estil romànic de transició o de conquesta, molt difós a partir de la reconquesta de Jaume I el Conqueridor, a partir de l'any 1250, davant l'advocació de Santa Margarita. És aquest el primer temple cristià construït després de la conquesta, tal vegada durant la segona meitat del segle XIII, quan Onda és seu de la comanda de l'Ordre de l'Hospital, la qual ostenta el senyoriu d'Onda des de 1280. En 1305 es testifica que aquesta església era el lloc habitual de reunió del Consell de la Vila. Es tracta d'un edifici d'estil romànic, de transició al gòtic, molt propi de la Reconquesta. La portada exterior de carreu de tradició romànica, amb alguna decoració escultòrica i interior sobri i senzill amb coberta de fusta. Aquest estil auster es fonamenta en la utilització del temple no sols per a fins religiosos, sinó també per a actes civils, extrem que es va confirmar a la utilització del temple per a la firma de la delimitació entre els termes d'Onda i Vila-real. El temple va ser edificat en poc temps, segons les seues característiques constructives, ja que la pedra se'ns presenta poc treballada en les seues estructures bàsiques. Excepte els arcs i la portada exterior, fets en pedra tallada ben escairada, la resta de l'edifici, com ara les parets, estan realitzades majoritàriament amb pedres ordinàries unides amb morter de calç. La portada exterior, amb un fris quadrat que emmarca 3 arquivoltes d'arcs de mig punt, està incompleta per haver desaparegut els muntants laterals. No obstant això, respon a les mateixes característiques d'altres portades valencianes de la mateixa època, podent aventurar que a l'esquerra trobaríem un capitell amb fulles d'acant i a la dreta un altre amb palmetes. Aquests motius decoratius vegetals tenen estreta relació amb la Mare de Déu. Les palmetes al·ludeixen a la virginitat i maternitat de Maria, segons poden llegir en el Cantar de los Cantares, capítol 7, versicle 8, i les fulles d'acant al fruit del ventre de Maria, Crist com esperança de salvació, Marc, capítol 2, versicle 17. Respecte a l'interior, consta d'una sola nau amb 4 arcs diafragmàtics que suporten directament una coberta a 2 aigües, anteginat mudèjar, en què la fusta de l'armadura apareix decorada amb motius geomètrics i escuts heràldics, alguns dels quals pertanyerien a algunes famílies nobles que van realitzar aportacions econòmiques per a la construcció de l'església.